Hola, bon dia, soc la Mira de l'Estígol i avui us porto un pis a la zona de Sant Narcís, Girona. Estem molt a prop al que és la zona de l'Hipercor, Eixample Sud, i molt a prop també del centre perquè en 2 minuts estem a la zona de l'estació a l'AVE i ja podem passar a la zona d'oci i botigues. Aleshores, és un pis de 3 habitacions, amb una sala també de traster i 2 banys complets. Ara ens trobareu l'habitació en suite que disposa de bany amb banyera a dins de l'habitació. Seguim a la zona d'habitacions, el bany complet per la resta de les estances i la zona comú. I passem a la segona habitació, que és doble. Totes són exteriors i és un pis molt lluminós. Aquesta porta que indicaria seria tot un espai que tenim per fer de vestidor o de traster. Aquí l'altra habitació és una mica més profunda, però també veiem que tenim capacitat per llit, armari, podríem ficar escritori. Arribem, queda ben dividit el que és la zona de les habitacions amb la zona comú i tenim els 2 ambients, la zona de descans i de taula amb tot un gran finestral i tendall que ens dona molta llum. Arribem al distribuïdor inicial, aquí entraríem a la vivenda i ja tenim la cuina. La cuina el veurem que pot ser perfectament office i a part té un espai reservat tancat i ventilat que podria ser per al safareig. Fins aquí el pis de Sant Narcís. Si voleu més informació, com sempre, sisplau, fer-nos un truc o podeu contactar amb nosaltres a través de la web d'estígol.com. Moltes gràcies. Fins ben aviat.